Els propietaris que vulguin establir un pis turístic en una comunitat hauran de tenir l'aprovació de la Junta de Veïnats, una regulació que ja existeix a les Balears. El que fa el govern és estendre això a nivell nacional i, a més, reforçar aquest quòrum, reforçar aquesta necessitat i dir has de ter un acord d'autorització expressa almenys del 60% de 3/5 parts de la comunitat de propietaris. A Palma està prohibit el lloguer turístic a habitatges plurifamiliars, però l'oferta il·legal existeix. És el cas que denuncia Ana Maria, qui fa feina en aquest edifici de l'Avinguda Gabriela Lomà de Palma. Assegura que és un anar i venir de turistes. No tenen mirament, com que no és casa seva i estan per una setmana, doncs estan totes. Havíem anat a comprar begudes o no sé què se'ls va rompre, a l'entrada de l'ascensor van deixar tot la brutó, tots els vidres i tot allà al mig. Davant aquests fets, els veïnats no ho tenen fàcil. No, són familiars que venen, no. Les famílies que venen no mos poden enganar. Crec que és impossible, si cada setmana o cada 2 setmanes canvien d'inquilinos, que siguin família. Entens? Perquè a més és en l'estiu i en l'hivern. Segons el president del Col·legi d'Administradors de Finques, Antoni Jaume, els veïnats tenen poques eines per lluitar contra l'oferta il·legal. La comunitat de propietaris també té recursos que té. És a dir, si tu tens gent vandàlica que fa festes, que se fiquen 15 persones dins la piscina, la comunitat de propietaris no té eines de policia, no els pot treure, no pot pagar una multa, per tant, té un problema de convivència greu durant aquells dies. Per això demana una modificació de la llei per dotar de més autoritat a les comunitats. Les sancions per lloguer il·legal són des d'aquest estiu de 80.000 euros.